El 31 de maig és el Dia Mundial Sense Tabac. Un any més, la Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives de la Mancomunitat de la Ribera Alta llança una campanya per a crear entorns més saludables als centres escolars, domicilis i llocs de treball, donant a conèixer les tàctiques de la indústria tabaquera i facultant als consumidors de tabac per tindre èxit en la seva temptativa de deixar de fumar i intentar retrasar l'edat d'inici dels nostres fills i filles. Unitat de Prevenció de Conductes Addictives de la Mancomunitat de la Ribera Alta, per una comarca saludable sense fums. El 31 de maig és el Dia Mundial Sense Tabac. Un any més, la Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives de la Mancomunitat de la Ribera Alta llança una campanya per a crear entorns més saludables als centres escolars, domicilis i llocs de treball, donant a conèixer les tàctiques de la indústria tabaquera i facultant als consumidors de tabac per tindre èxit en la seva temptativa de deixar de fumar i intentar retrasar l'edat d'inici dels nostres fills i filles. Unitat de Prevenció de Conductes Addictives de la Mancomunitat de la Ribera Alta, per una comarca saludable sense fums.